Buenas tardes, bona tarda. Us dono la benvinguda en nom de la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya sobre aquest seminari organitzat per la secció primera de Física, Química i Ciències de la Terra, que tractarà sobre la degradació dirigida de proteïnes, una nova aproximació terapèutica. I seguidament ja passo al doctor Javier Luque, que farà una petita introducció sobre el tema i després ja es presentarà els ponents. Moltes gràcies. Gràcies. En primer lloc, també, benvinguts, gràcies per venir. El motiu d'escollir aquesta temàtica és que representa, diguem-ne, un canvi o una nova aproximació metodològica al que seria el tractament de malalties. O sigui, normalment associem la malaltia o el tractament amb una petita molècula que ha d'unir-se a la seva proteïna diana i a partir d'aquí dona lloc a una modulació de la seva activitat, una inhibició. El problema que tenim és que hi ha certes proteïnes que no tenen llocs d'unió o d'interacció i aleshores això representa un problema per abordar el tractament, diguem-ne, tradicional. I en aquest sentit, doncs, en els darrers anys s'ha desenvolupat diverses metodologies. Potser la més coneguda és PROTACs, però també hi ha el que s'anomenen molecular glues i altres tipus de petites molècules que, per exemple, poden estar lligades a anticossos, que poden donar lloc a aquest efecte de promoure la degradació d'aquestes proteïnes difícils de tractar amb una aproximació tradicional. Aleshores, per explicar-nos, diguem-ne, aquest ventall de noves opcions, doncs tenim la sort avui de comptar amb dos especialistes molt emprenedors i de gran futur. Un d'ells és la doctora Cristina Mayor Ruiz i l'altre és el doctor Carles Galdeano. La doctora Mayor Ruiz va fer la seva tesi al Centro Nacional de Investigaciones Oncológicas i allà va començar a treballar, a orientar la seva recerca cap al desenvolupament de teràpies antitumorals. Més endavant va fer una estada postdoctoral al Centre de Medicina Molecular de l'Acadèmia de Ciències a Viena i allà ja va focalitzar-se sobre tota la temàtica que envolta la degradació dirigida de proteïnes i fa 4 anys, ja va incorporar-se a l'Institut de Recerca Biomèdica, aquí al Parc Científic, i va continuar aquesta línia de recerca. Ha rebut diversos premis i reconeixements i entre ells, per exemple, una starting grant que no és fàcil d'obtenir de cap manera. I per l'altra banda, el doctor Galdeano va fer... Molts de nosaltres tenim la sort d'haver-lo conegut abans, però pels que no us trobeu en aquesta situació, el doctor Galdeano va fer la seva tesi a la Facultat de Farmàcia de la Universitat de Barcelona. La seva tesi es va adreçar sobre el desenvolupament de compostos multidiana. Després va fer una estada postdoctoral, primer a Cambridge i després a la Universitat de Dundee amb el doctor Alessio Ciulli. I allà és on va començar els primers treballs orientats al disseny i preparació de molècules tipus PROTACs lligades a ligases secrets. L'any 2015 va incorporar-se de nou a la Universitat de Barcelona com a científic o recercador júnior i va continuar desenvolupant també aquesta línia de recerca. Actualment és professor agregat i també és cofundador d'una companyia farmacèutica, Oniria Therapeutics. De nou, gràcies per venir i per participar i jo crec que ja podem anar directament a veure què és això de la degradació dirigida de proteïnes. Gracias, Javi, por la invitación. Es un placer estar aquí. Y nada, yo he decidido contaros tres temas que espero que con esto podamos entender todos un poquito mejor lo que es la degradación dirigida de proteínas.
Vale, vamos a tener tres partes en mi seminario. La primera, una introducción un poco por contextualizar esta estrategia terapéutica y después un par de puntos que reflejan líneas de investigación que nosotros llevamos a cabo en el laboratorio en el IRB. Quizá esta es la diapositiva más importante de todo lo que os voy a contar. Es un poco, ojalá, la que explica el concepto farmacológico de este nuevo tipo de fármacos. Dejarme que ponga el puntero y así lo vemos todo mejor. En nuestro caso, nuestro laboratorio sobre todo se centra en dianas terapéuticas que son antitumorales. Entonces, en la investigación del cáncer o incluso ahora mismo en los hospitales, digamos que para luchar contra el cáncer, si hablamos de un tipo de farmacología, nos referimos normalmente a fármacos inhibidores. Estos fármacos inhibidores lo que hacen es encajar como una llave en una cerradura en sitios accesibles que tienen las proteínas, las dianas terapéuticas. Entonces, el avance en el desarrollo de fármacos inhibidores ha sido tremendo, pero dejadme contaros que menos del 10% de todas las proteínas que tenemos en nuestras células se pueden atacar utilizando estos fármacos tradicionales, estos inhibidores. Y esto deja fuera de nuestro alcance a un montón de proteínas que son dianas terapéuticas importantes. Es en este aspecto donde la degradación dirigida de proteínas, al menos digamos que tiene la promesa de venir a ayudar. El concepto de degradación dirigida de proteínas utiliza fármacos que se llaman fármacos degradadores. En este caso, lo que los fármacos degradadores hacen no es inhibir, sino es inducir proximidad. Inducen proximidad entre una diana terapéutica. Recordad que no necesitan inhibir. Esto quiere decir que estos fármacos no se tienen que unir como una llave en una cerradura, simplemente tienen que unirse un poquito. Y por otro lado, se unen a la maquinaria de degradación que tenemos en nuestras células, en concreto estas proteínas que se llaman E3-ubiquitina ligasas. El resultado de esta inducción de proximidad es que estas ligasas van a poner una marca en nuestras dianas terapéuticas, que es una marca que se llama ubiquitinación, y esta es la marca que en nuestras células significa que una proteína va a ser degradada. En concreto, lo que hace este degradador es mandar a una diana terapéutica a la degradación proteasomal. Es una especie de trituradora de proteínas que tenemos todos en nuestras células. Gracias a este cambio de necesitar una inhibición a simplemente necesitar unión, proteínas que se consideraban en inglés undruggable, que quiere decir que no se podían atacar, ahora se convierten en dianas terapéuticas que son reales. Digamos que la química de estos fármacos nos permite atacar proteínas que hasta ahora no se podían atacar. Si hablamos de los degradadores, hay dos tipos diferentes. PROTACs, que quizás son los más famosos hasta ahora, esto viene del inglés, Proteolysis Targeting Chimeras. Estos PROTACs son fármacos degradadores más grandes y lo que tienen son dos partes muy bien diferenciadas. Un ligando que se une a la diana terapéutica, otro que se une a esta maquinaria de degradación de la que hablábamos, las E3 ligasas, y simplemente estos dos ligandos, estos dos fármacos, si queréis llamarlos así, están unidos por un linker. Y bueno, digamos que tienen esta pinta. Si recordáis un poco la química, pues son dos grupos diferenciados con una especie de puente en medio. Por otro lado, tenemos degradadores que se conocen como molecular glues. No lo voy a decir en castellano porque si no queda muy raro, pegamentos moleculares sería. Pero bueno, estos molecular glues son más parecidos a los fármacos tradicionales. Digamos que solo tienen una pieza, pero lo que hacen es conceptualmente lo mismo. O sea, inducen proximidad, inducen interacciones entre una diana terapéutica y la maquinaria de degradación. Como veis, son más pequeñitos y, como luego comentaré, ya son una realidad clínica. Se usan en pacientes, por ejemplo, con mieloma múltiple. Os voy a contar en 3 diapositivas un poco el resumen de cómo yo veo la historia de esta nueva estrategia terapéutica. Y perdona a la gente del campo por contarlo solo en 3 diapositivas, pero bueno, yo creo que todo empezó como empiezan muchas cosas en ciencia, que es aprendiendo de la naturaleza. Este ejemplo que veis aquí, esta estructura tan simple, es una hormona de plantas que se llama auxina. Pues esta auxina hace exactamente lo que os venía contando que hacen los molecular glues. Se une a la ubiquitina ligasa y gracias a unirse a esta ubiquitina ligasa, de repente hay una proteína, que es un factor de transcripción, que se consideraría en todos los libros undruggable, o sea, inatacable, pero gracias a esto, a inducir proximidad, ahora esta E3
puede degradarlo y eliminarlo. O sea, la naturaleza nos estaba dando pistas de cómo, en principio, alguien que quiere atacar a una proteína que no es atacable podría pensar en hacerlo. Pero quizá estáis pensando, Chris, tú nos has dicho que trabajas en cáncer. ¿Qué haces hablándonos de hormonas de plantas, ¿no? Esto es solo un ejemplo en la naturaleza de este concepto de molecular glues. Pero aquí viene un ejemplo real, un ejemplo de un fármaco que se utiliza ahora mismo, de hecho, en la clínica. ¿Cuántos de vosotros conocéis la talidomida? A ver, ¿sí? Vale, bueno, prácticamente todos. ¡Qué maravilla! Bueno, talidomida se aprobó al final de los 50 como sedativo, se le daba a mujeres embarazadas. Pero resulta que, digamos que tenía unos efectos catastróficos teratogénicos, los fetos nacían con malformaciones, entonces rápidamente se eliminó de la clínica hasta que se dieron cuenta de que talidomida y análogos, o sea, pequeñas modificaciones en la estructura, tenían efectos antineoplásticos. Y de hecho está aprobado y se usa ahora contra el mieloma múltiple, obviamente no se le da a mujeres embarazadas. Tardamos 50 años, pero los científicos se dieron cuenta de que este fármaco, que no se sabía realmente su mecanismo de acción, de hecho es un molecular glue. O sea, este fármaco se une a la E3 ligasa cereblon y induce proximidad a unos factores de transcripción, de nuevo proteínas que se considerarían undruggable, que son importantes, por ejemplo, en múltiple myeloma, o sea, en mieloma múltiple, perdón. Entonces, si las consigues degradar, tienes un efecto terapéutico beneficioso. Y ya llego a la última diapositiva de este súper resumen de la historia de la degradación dirigida de proteínas, que es el 2015, que es un año clave. Hasta ahora solo se ha hablado de molecular glues, pero si hablamos de PROTACs, claro, se dieron cuenta de que si existen ligandos que se unen a E3 ligasas, por ejemplo, talidomida, añadiendo un linker y fusionando otro ligando a otra proteína diferente, en este caso, por ejemplo, BRD4, podías cambiar la diana terapéutica a degradar. Y aquí es un poco donde, gracias también a desarrollos, por ejemplo, de Carlas, que luego nos contará, los PROTACs empezaron a darle de nuevo, digamos, chicha, ¿no?, a este campo de la degradación de proteínas. Fue el primer año donde se publicaron PROTACs totalmente sintéticos, o sea, no peptídicos, fármacos reales, digamos, que funcionaban in vivo, funcionaban en ratón. Y yo creo que fue el 2015 donde explotó el campo. ¿Y qué hemos aprendido desde entonces? Porque han pasado casi 10 años. Yo creo que en general lo que hemos aprendido es que es una estrategia que es generalizable, o sea, no está solo restringida a estos pequeños ejemplos que os he contado. Todos estos nombres que veis aquí son dianas terapéuticas importantes que la comunidad trabajando en este campo ha conseguido degradar, bien con PROTACs o bien con molecular glues. Aparte, hemos aprendido que son muy potentes y muy selectivos, y esto obviamente ha despertado muchísimo interés tanto en la academia, o sea, en laboratorios académicos, como en grandes farmacéuticas, y ha dado lugar al desarrollo, a la fundación de muchas biotechs. De esto no voy a hablar casi, porque Carlas nos va a contar mejor la serie de degradadores que hay ahora mismo en ensayos clínicos, pero era solo para daros una idea de que, aparte de esta talidomida y sus análogos, hay muchas moléculas degradadoras que están ahora mismo probándose en pacientes. De hecho, estas tablas no están, digamos, al día, porque hay más de lo que veis aquí. Y en concreto, no lo voy a comentar yo porque Carlas os va a hablar de ello, pero aunque solo he hablado de los degradadores desde el punto de vista de aumentar el abanico de dianas terapéuticas, también ofrecen otras ventajas, como por ejemplo resolver problemas de toxicidad que tienen los inhibidores tradicionales. Pero bueno, os dejo ahí con la idea para que luego Carlas os lo cuente bien. Vale, pues ahora que ya sois expertos en el campo, simplemente os voy a contar algunas de las cosas que hacemos en el laboratorio, en concreto en el ámbito del descubrimiento de estos molecular glues. Para eso, dejarme introducir un poco la temática de nuestro laboratorio. O sea, nosotros estamos en el IRB, empezamos en 2021, y la degradación dirigida de proteínas, Targeted Protein Degradation en inglés, es un poco la base de lo que hacemos, pero nos gusta navegar entre la interfaz entre la química, o sea, entre intentar encontrar nuevos de estos degradadores o diseñarlos racionalmente, y además entender mejor la maquinaria de proteólisis que tenemos en nuestras células, porque entendemos que las dos están muy relacionadas. Entonces, en concreto, nos gustan mucho los molecular glues. ¿Y por qué nos gustan mucho?
Nos gustan mucho porque creemos que realmente son los que ofrecen la posibilidad de eliminar proteínas que de otra manera no serían, digamos, targeteables. ¿Por qué digo esto? Si hablamos de PROTACs, aunque no sea necesario inhibir la proteína diana, necesitas un ligando que se una a esta proteína. Por definición, si tú encuentras un ligando que se una a esta proteína, no puedes decir que no es atacable de ninguna manera. En el caso de los molecular glues esto es diferente. Si tú intentas medir la afinidad de un molecular glue a su target, hay algunos en los que esa afinidad es cero. Es únicamente cuando se unen a la E3 ligasa, se forma, digamos, una superficie nueva y solo en ese momento esta nueva diana terapéutica puede unirse y ser atacada. Por otro lado, las propiedades químicas son muy favorables si pensamos en trasladarlo a la clínica. Son más pequeños, más similares a los fármacos tradicionales, a estos inhibidores. Y aparte ya digamos que están en la clínica. O sea, ya tenemos un ejemplo de que los molecular glues en pacientes funcionan. ¿Cuál es el problema? Pues el problema es que los poquitos ejemplos de esta modalidad de degradadores que existen, digamos que se habían encontrado por casualidad. Si recordáis talidomida, nos costó 50 años entender que era un molecular glue. No es que se diseñara a propósito para ser un molecular glue. Y eso es un poco el gran desafío al que intentamos dar opciones en el laboratorio. Digamos que movernos de estos descubrimientos tan fortuitos que históricamente han pasado con los molecular glues hacia descubrimientos más racionales. En concreto, como os decía, nosotros nos centramos en cáncer, en concreto en 3 tipos diferentes de cáncer: cáncer pancreático, dianas terapéuticas que consideramos que son importantes en este contexto, tumores gastrointestinales del estroma gastrointestinal, perdón, y hace poquito hemos empezado también una línea de tumores sólidos pediátricos, en los que desgraciadamente los drivers de este tipo de cáncer, digamos que los clasificaríamos como proteínas que no se pueden atacar con inhibidores tradicionales. ¿Cómo descubrir estos molecular glues? Hay muchas formas de hacer lo que se conoce en inglés como Early Drug Discovery, pero en nuestro caso nos centramos sobre todo en 2 tipos. Nos gusta mucho hacer cribado de colecciones de fármacos en modelos celulares. Esto quiere decir que lo que estamos haciendo es intentar degradar proteínas en su ambiente nativo. O sea, no utilizamos proteínas recombinantes, por ejemplo, sino las propias células. El problema de esto es que necesitas, digamos, explorar colecciones reales de fármacos. Y esto tiene un límite. Por ejemplo, en el IRB tenemos una librería de unos 100.000 fármacos, de los que no sabemos su función, solo sabemos la estructura química, pero desarrollamos estrategias celulares para intentar ver si alguno de ellos es un molecular glue. Esto quiere decir que es como intentar encontrar una aguja en un pajar. Pero por otro lado, también prestamos atención a descubrimiento de fármacos utilizando métodos computacionales. En este caso, digamos que el problema es que necesitas saber la estructura de estas proteínas, saber la forma, pero por otro lado tiene la ventaja de que no estás restringido a explorar colecciones de fármacos reales. Si, por ejemplo, con los métodos celulares eres capaz de explorar unos 100.000 fármacos de una forma bastante bien, en el caso de los computacionales puedes llegar a hacer, por ejemplo, 20 millones. Entonces, nos gusta un poco compaginar estas 2 cosas. Esto es simplemente un ejemplo. Este es Luis, el primer PhD estudiante de doctorado del laboratorio. Y gracias a tener una librería de compuestos, de 100.000 compuestos en el IRB y tener robots, porque si no el pobre Luis no tendría que probar uno a uno los 100.000 fármacos, pues su tesis se centra en el desarrollo de métodos celulares para encontrar estos molecular glues. Simplemente poner en perspectiva un poco esto que os decía antes, de que históricamente los glues que se conocen se han descubierto un poco por casualidad. Yo creo que 2020 y 2019 quizá, el primer año en el que empezaron a aparecer estrategias racionales, o al menos un poco más intencionales, para descubrirlos. En concreto, esto es, por ejemplo, el trabajo de mi postdoc, que dio lugar a la fundación de una compañía spin-off que ahora mismo se dedica a utilizar métodos celulares para descubrir este tipo de degradadores. Vale, y ya termino con la última parte que os quería contar, y es un poco trasladar esta idea de que los degradadores también, aparte de aumentar el abanico de dianas terapéuticas, quizás son útiles para luchar contra los problemas de resistencia que ahora mismo existen cuando utilizamos
fármacos tradicionales. Y voy a empezar aquí con una diapositiva un poco triste, pero es real. O sea, ahora mismo el 90% de las muertes en cáncer están relacionadas de una forma u otra con resistencia a las terapias que ahora mismo existen. Algo que hemos observado sobre todo en el laboratorio, pero también en la clínica, gracias a la talidomida y sus análogos, es que los mecanismos de resistencia de los inhibidores y de los degradadores son diferentes. Normalmente los mecanismos de resistencia inhibidores tienen que ver más con la diana terapéutica. Por ejemplo, mutaciones que hacen que el inhibidor ya no se una de forma tan fuerte, ya no encaja como una llave en una cerradura, sino que aunque se una, digamos que esa proteína puede seguir ejerciendo su función. Por ejemplo, puede seguir señalizando y diciéndole a la célula prolifera, prolifera, sobrevive, sobrevive. Ya no funciona. En el caso de los degradadores, en cambio, parece ser que la mayoría de los mecanismos de resistencia vienen porque las células de cáncer, por ejemplo, consiguen mutar o silenciar la maquinaria de degradación de proteínas. Entonces, digamos que los mecanismos son diferentes y esto abre la posibilidad de poder utilizar una de estas farmacologías para luchar contra los mecanismos de resistencia de la otra y al revés. Entonces, simplemente un ejemplo, en este caso, en cómo combatir la resistencia a inhibidores, que son lo que ahora mismo se usa en la clínica, utilizando degradadores. En este caso nos centramos en este tipo de tumores, tumores del estroma gastrointestinal. Son un tipo de tumores en los que la mayoría de los pacientes tienen mutaciones en esta proteína, que es un receptor, una tirosina quinasa, está en la membrana de nuestras células, y cuando está mutada, básicamente lo que ocurre es que en ausencia de ninguna señal está continuamente diciéndole a la célula prolifera, prolifera, sobrevive, sobrevive. Es una quinasa. Esto quiere decir que es, digamos, la cerradura perfecta para poner un inhibidor ahí, un inhibidor de quinasa. De hecho, la primera línea de tratamiento se llama imatinib y lo que hace es unirse a la zona quinasa de esta proteína y bloquear su función, lo que hablábamos de la llave y la cerradura. Esto funciona absolutamente fantásticamente en pacientes, pero solamente unos 24 meses. A partir de ahí, prácticamente todos los pacientes desarrollan resistencia. Lo que los médicos pueden utilizar cuando eso ocurre son, digamos, inhibidores mejorados. Este es un tipo muy peculiar de tumor porque todos los mecanismos de resistencia vienen porque KIT consigue mutar estas partes de unión al inhibidor y aunque el inhibidor se sigue uniendo, ya no es un buen inhibidor. Es como si tienes la llave ahí, pero no cierra bien. Entonces sigue señalizando. Eso es lo que se conoce como mutaciones secundarias, por ejemplo. Entonces hay hasta 4 líneas. O sea, hay sunitinib, regorafenib, ripretinib, que lo que básicamente hacen es conseguir unirse a KIT a pesar de que tenga estas mutaciones secundarias. Pero todas estas 3 líneas extra juntas solo consiguen, digamos, ser eficaces durante 6 meses más. A partir de ahí, ahora mismo los pacientes no tienen una línea de terapia más allá de eso. Todo esto, toda esta farmacología son inhibidores. Simplemente este es un ejemplo real para que veáis cómo es lo que pasa normalmente en la clínica y esto es de mi colaborador César Serrano, que trabaja en el Vall d'Hebron. Esto sería un tumor gastrointestinal del estroma, veis que es bastante grande, antes de ser tratado con imatinib, la primera línea, un inhibidor de quinasa. Veis que la reducción del tumor es espectacular, pero ya empiezan a verse estas malditas células resistentes que vuelven a crecer. Y aquí, como veis, se puede ver que ya son resistentes a imatinib. Lo que nosotros pensamos aquí es que, puesto que estos inhibidores siguen uniéndose a KIT, el problema es que ya no son buenos inhibidores. De hecho, podríamos intentar hacer degradadores, porque aquí no tendríamos ese problema de que se desarrollen mutaciones secundarias, etcétera, porque lo que estaríamos induciendo es la destrucción de esta diana terapéutica. Y esto es, por ejemplo, a lo que se dedican Jake y Bárbara en el laboratorio. Aparte de eso, somos muy conscientes de que si desarrollas degradadores y quieres hacer algo realmente translacional, necesitas buenos modelos de esta enfermedad en concreto. Y este tipo de tumor, desgraciadamente, no tiene buenos modelos. Entonces, lo que hacemos también con César es intentar establecer organoides o modelos en ratón. Esto es, por ejemplo, una imagen real. Como suele pasar esto, es que cuando hay una cirugía y un GIST va a ser eliminado, digamos, nos mandan un trozo de este tumor. Muchas veces no es tan grande, esto es un poco exagerado, pero utilizamos con muchísimo cuidado, porque esto viene de pacientes, intentamos establecer organoides utilizando diferentes cócteles con la idea
de que probar los fármacos degradadores en estos modelos es más relevante clínicamente que probarlo simplemente en líneas celulares creciendo en plástico. Y con esto ya termino. O sea, si tuviera que daros 3 mensajes, el primero sería que esta estrategia de la degradación dirigida de proteínas principalmente es útil para ampliar las dianas terapéuticas a las que podemos atacar. Aparte, espero haberos convencido de que es posible encontrar estos molecular glues a propósito, no solo por casualidad. Y por último, esta idea de que los degradadores también nos pueden ayudar a combatir los mecanismos de resistencia a otros fármacos más tradicionales como los inhibidores. Y con eso ya termino, dando las gracias a mi equipo, colaboradores y a vosotros por vuestra atención. Muchas gracias. Proteïnes. Ara, a la següent xerrada, el doctor Galdeano ens parlarà sobre les oportunitats que tenim al nostre abast per explotar tota aquesta metodologia de cara al desenvolupament de noves estratègies farmacològiques. Primer de tot, agrair-te la invitació. És molt difícil vindre després de la Cristina parlant en català, perquè més didàctica no pot ser. Hauries de ser professora en algun moment, Cristina. Però, bueno, gràcies. Em fa molta il·lusió. És a dir, jo soc farmacèutic, el Javi no ho ha dit, però jo soc farmacèutic, així, sortint de... És a dir, per tant, és la Real Acadèmia de la Farmàcia. Vaig estudiar a la Universitat de Barcelona i em fa molta il·lusió avui estar aquí. També em fa molta il·lusió fer-ho amb la Cris, la doctora Mayó Ruiz. La Cris, com jo, vam començar a treballar en aquest camp ja fa molts anys i molta gent ja no s'ho creia. És a dir, jo tinc, no a tall d'exemple o a tall d'anècdota, la primera vegada que jo vaig parlar de Protax va ser un congrés el 2012, a final del 2012 a Oxford. Vaig explicar el que jo feia durant el meu postdoc a Cambridge i va vindre 2 persones al final i em va dir: jo crec que has de canviar de projecte perquè això no va a cap lloc. Mai degradarem proteïnes amb molècules petites. La veritat és que ara hi ha, com ha dit la Cris, hi ha 40 degradadors en fase clínica, 40 molecular glues. Protax, i per la gent del camp, venim ara d'un congrés del camp, això només és la punta de l'iceberg. És a dir, induir proximitat entre proteïnes, entre biomolècules, és, com ja també ha explicat el Javi, una nova forma de fer fàrmacs. És a dir, és una farmacologia diferent, és una nova forma de fer fàrmacs diferents que segurament d'aquí uns anys compartirà protagonisme a la clínica amb els actuals inhibidors de quinases, inhibidors d'enzims que tenim. D'acord? Només relacionat amb els moleculars glues, jo crec que ningú millor que la Cris pot explicar la història d'aquests 3 fàrmacs, ja ha explicat ella. Què tenim actualment en fase clínica? Doncs, com veureu, són moltes molècules que sempre contenen, aquí ja avui us ensenyaré bastanta química des del meu punt de vista, tenen aquesta part que s'uneix a la E3 ligasa cereblon. Teniu diferents exemples, des del Geni Bristol-Myers, C4 Therapeutic, Novartis, degradant diferents, és a dir, veieu que en molècules, i això és una mica la investigació de Cris amb molècules molt semblants per a la E3 ligasa, degradem proteïnes dianes molt diferents, d'acord? Aquí GSTP1, perdó, dic les proteïnes com la Cris en anglès pel costum, igual que les malalties. Aquí hi ha una altra molt diferent, d'acord? Aquest s'uneix a la E3 ligasa DICAF15, d'acord? Però sempre, la majoria, com veieu, des del punt de vista de les molecular glues, doncs, els que estan en fase clínica usen cereblon com a E3 ligasa per degradar. La història de Protax és una mica diferent i aquí faig un breu incís. La primera idea de Protax va aparèixer, es va publicar l'any 2001, és a dir, no és una cosa molt recent. Aquest és el primer paper publicat per Roy Deshaes i Craig Crews a Yale i Caltech. Els pares, diguem, 2 dels pares del target protein, de la degradació dirigida de proteïnes. I aquests Protax ja, com veieu, des del punt de vista químic tenen aquesta bifuncionalitat que deia la Cristina, però aquí el problema que teníem era com ens uníem a les E3 ligases. No teníem molècules tipus fàrmac per unir-nos a les E3 ligases, d'acord? El camp va estar dormint
durant 10-15 anys. Aquí veieu des de la publicació 2001-2008 les publicacions que en algun moment diuen degradació dirigida a proteïnes PROTACs o molecular glues degradatius, no molecular glues no degradatius, i realment l'any 2015, sobretot, no, va ajudar molt la publicació dels primers lligants, de les primeres molècules que s'unien a la E3 ligasa VHL, que és la meva feina del postdoc, i la publicació i el coneixement del mecanisme d'acció de Cereblon i la publicació de les estructures cristalls a 2 articles quasi a la mateixa setmana de diferents lenalidomida, talidomida amb E3 ligases. Després venen aquests 3 articles seminals al camp, no? L'any 2015, que la Cris ha parlat, d'acord? I on estem actualment? Doncs aquesta crec que compartim la taula del Nature Reviews and Drug Discovery. Aquí teniu Arvines 110, el primer PROTAC que va entrar en fase clínica per degradar androgen receptor, i la majoria de PROTACs que tenim usen o Cereblon, la majoria, o VHL, o de Volnihepilenta o E3 ligasa. La majoria d'indicacions estan dedicades al càncer. El que farem ara, el que m'agradaria i el que explicaré una mica és quines propietats, és a dir, per què preferim degradar que inhibir, per què ens interessa tant degradar, és a dir, els degradadors, o siguin molecular glues o siguin PROTACs, tenen propietats que els inhibidors corrents, els estàndards, no tenen, d'acord? El que farem ara és una mica revisar aquestes propietats, és a dir, què ens aporta aquesta nova farmacologia i per què realment pot augmentar el nombre de fàrmacs i malalties que nosaltres podem tractar. El primer punt que podem dir és que nosaltres podem degradar proteïnes dissenyant lligants per a aquestes proteïnes que no tinguin molta afinitat. És a dir, com sabeu, un dels grans problemes que ha dit la Cris, hi ha molta part de les proteïnes del nostre cos que no som capaços de fer-li fàrmacs suficientment potents perquè no tenen el pocket, la superfície, o perquè no tenim estratègies químiques suficientment potents per aconseguir molècules que siguin 10 nanomolars, 5 nanomolars, etc. D'acord? Què passa? Que PROTACs amb molècules no tan potents, amb molècules 3 dígits nanomolars, fins i tot micromolars, nosaltres podem degradar a concentracions nanomolars i, per tant, tindre tractaments a 10, 5, 2 mil·ligrams quilogram dia normal d'un animal. Aquest és un bon exemple actual que aniré fent és il·lustrant amb exemples, si pot ser en fase clínica. STAT3 ha estat sempre considerat una diana terapèutica molt interessant en target, però totalment intractable. És a dir, 500 nanomolar, 400 nanomolar, sempre ha sigut la molècula més potent que hem pogut aconseguir. Actualment, aquest degradador desenvolupat per Chimera Therapeutics, a Boston el que fa és usar un lligant, aquí tenim el lligant, és bastant gran, d'acord, que és 400 nanomolars per la STAT3 i una part de Cereblon, però aquest compost degrada a 10 nanomolar, és a dir, realment un salt amb la potència de degradació. Encara que el veieu molt gran, per als químics que esteu atenent, aquest compost arriba a grans concentracions en cèl·lules. També veureu que moltes vegades us ensenyaré alguns compostos, unes molècules que, seguint les clàssiques de Lipinski, aquí no compleix ni una, però aquests fàrmacs arriben on han d'arribar. Aquí us ensenyo un exemple al laboratori. El que aniré fent és donar alguna píldora al laboratori. El laboratori està molt interessat, el meu laboratori a la Facultat de Farmàcia, usant estratègies de degradació dirigida a proteïnes o altres estratègies, degradar o tractar dianes terapèutiques que han sigut difícils fins actualment. Una d'aquestes, una dels grans, el que es considera el boson de Gibbs del càncer, és MYC, d'acord? MYC té el problema que gran part de la seva estructura està desordenada i, per tant, és el que es considera una intrinsically disordered protein i, per tant, és molt difícil fer-li fàrmacs perquè l'estructura no és a dir, és totalment desordenada. Usant fàrmacs petits, és a dir, petites molècules que s'uneixen a les parts ordenades de MYC i la3 ligasa Cereblon, aquest és un PROTAC desenvolupat per l'Ainoa Sánchez al meu laboratori, el que hem vist és que usant un lligant de MYC que està descrit a ser 60 micromolar, 70 micromolar, nosaltres comencem a degradar a 1 micromolar 50%.
Estem estudiant ara actualment el mecanisme d'acció perquè no és només dependent de proteasoma. Això és una cosa que anem observant. La marca aquesta d'ubiquitina porta diferents senyalitzacions cel·lulars i això, és a dir, la cosa és complexa i es complica, d'acord? Per què passa això? Per què Protax només no depèn de quina és l'afinitat cap a la teva diana? I una de les propietats és la formació tant en Protax com en molecular glue d'aquests complexos ternaris. Nosaltres necessitem que la E3 ligasa i la proteïna diana s'uneixin. El que fa de glue, el que fa, diguem-ne, que els uneix és una molècula bivalent o una molècula monovalent. Depèn del bé que es portin aquestes proteïnes, imagineu que hi hagin contactes proteïna-proteïna molt favorables, doncs el fàrmac no cal que sigui tan potent. Per tant, la formació d'aquest complex ternari realment pot ajudar a augmentar la potència dels nostres fàrmacs. També depèn de la ubiquitinació, de la presentació de les lisines, de com aquest sistema tan complex que tenim dins les cèl·lules realment posa la marca de la ubiquitina. Però des del punt de vista del descobriment de fàrmacs, no només depèn de les afinitats cap a cada una de les proteïnes, sinó també de les concentracions d'aquestes proteïnes i d'aquesta cooperativitat, del bé que es porten aquestes proteïnes. Una altra propietat característica dels Protax o molecular glues, que com això ho ha explicat el Javi, és que nosaltres no fa falta que desenvolupem fàrmacs per a un binding site. Quan tenim un enzim, doncs nosaltres hem de fer específicament per a aquest enzim. Aquí nosaltres el que fem és una mica de grapa. L'únic que fem és per un costat agafar la 3 ligasa, per l'altre agafar la proteïna que volem degradar i a partir d'aquí no cal que s'uneixi directament a un binding site. Un bon exemple d'això, i és molt interessant, és aquesta molècula desenvolupada per Ciforo Therapeutics, actualment en col·laboració amb Roche, que el que fan és agafar una part que és bastant complexa que s'uneix a Cereblon i una part que s'uneix a la quinasa, a la EGFR, que és la causant d'aquest càncer de pulmó de cèl·lules no petites, això és igual. Aquesta proteïna, aquesta diana, és responsable entre el 25 i el 45% dels càncers d'aquest càncer, però el que fa aquesta molècula és aprofitar-se, aquest degradador, aprofitar-se d'un lloc al·lostèric que crea una mutació, és a dir, quan tenim la proteïna normal, aquell lloc no està, per tant, aquesta proteïna no fa cap acció, però quan tenim la mutació es crea a la superfície de la proteïna, de la quinasa es crea una mutació i podem unir-nos amb aquesta molècula, amb aquesta part de la molècula, en aquesta mutació. Per tant, no necessitem inhibir la funció de la quinasa al seu lloc normal de l'ATP, sinó que en un lloc al·lostèric podem fer-ho. Això és un projecte que estem desenvolupant al laboratori, petita píldora, en col·laboració a la Vall d'Hebron. El que estem fent aquí és intentar millorar el desenvolupament d'aquestes teràpies que es diuen CAR-T. Les CAR-T són aquestes teràpies. Nosaltres, els pacients, sobretot pediàtrics, pel preu que té, es troba els glòbuls blancs, es modifica genèticament per atacar el tumor i després es tornen a posar als pacients. Carl June, un dels pares del CAR-T, va veure que aquesta proteïna, TET2, en un pacient que va respondre com si fos miraculosament, el que estava era aquest pacient no tenia aquesta proteïna. I això ho van repetir amb cèl·lules i el que veuen és que quan tens baixats els nivells d'aquesta proteïna, TET2 millora tant el creixement com les diferents poblacions de limfòcits. El que fem al laboratori, en aquest cas, computacionalment, és descobrir un lloc al·lostèric en aquesta proteïna, TET2, és un factor epigenètic, trobar-li un lligand, desenvolupar un Protax, el linker, unir-lo a una 3 ligasa i el que veiem aquí, per exemple, és M301, és capaç de degradar 50% de la proteïna, semblant al sistema més genètic, i el que estem fent és provar-ho amb limfòcits de donants, amb CAR-Ts. Un altre exemple, no cal unir-nos a on s'uneix l'ADN, que seria aquí perquè és un lloc molt polar, sinó que descobrint un lloc al·lostèric, li fem una grapa i degradem TET2. Unes altres característiques, semblant, nosaltres podem modular funcions que no són modulables des del punt de vista de la funció enzimàtica. Aquest és
Aquest és un exemple una mica complex de C4 terapèutics, d'acord? El que passa aquí és que BRAF, quan s'uneix un inhibidor de BRAF, forma una estructura BRAF 1433, d'acord? Que torna a provocar nous càncers, d'acord? Això passa amb els inhibidors, munten aquest complex i, per tant, tornen a provocar nous càncers. El que s'ha vist és que quan aquest inhibidor es munta es munta com un sistema de degradació, unint-se a una 3 ligasa, abolim aquesta part, d'acord? No tenim aquest efecte que es diu paradoxical RAF activation, d'acord? Un altre exemple molt clar d'aquesta funció és la funció de, per exemple, d'aquest fàrmac de desenvolupament també per C4 terapèutics, que el que degradem és la funció de BRD9, és un bromodomain, d'acord? El que fa és una funció s'uneix a altres proteïnes i això és el que crea el càncer. No té cap funció enzimàtica, no podem inhibir la funció de BRD9, l'únic que fa és d'escàfold, d'arquitectura de proteïnes, d'acord? Degradant-la, òbviament, la traiem i, per tant, és a dir, per molt potent que desenvolupéssim un inhibidor per aquesta proteïna, per BRD9, mai arribaríem a tindre l'efecte en aquest tipus de càncers, d'acord? Un exemple molt clar de tot això que estic dient i molt interessant, recentment publicat per Boehringer i el grup d'Alessio Ciulli, a Dundee, són aquests inhibidors de Carràs, aquests degradadors de Carràs basats en inhibidors de Carràs que són capaços de degradar a concentracions clíniques 13 dels 17 mutacions de Carràs, d'acord? Això, des del punt de vista clínic, és espectacular. Es degrada in vivo i els pacients responen. Són capaços de degradar amb una molècula 13 dels 17 fins al moment només hi ha un inhibidor de Carràs aprovat per a la mutació a cisteïna perquè és un inhibidor covalent. Per tant, com us he dit, és només la punta de l'iceberg de la capacitat que tenim. Altres coses, vaig una mica ràpid per no estar... Tenim aquestes relacions de farmacocinètica, farmacodinàmica molt llargues. Nosaltres podem anar tractant els pacients, d'acord? I veiem que els efectes duren i duren i duren, perquè aquí tot depèn de quan es torna a produir la proteïna de les nostres cèl·lules. No és un equilibri com un inhibidor. Si nosaltres degradem la proteïna i degradem el 100% de la proteïna i aquesta proteïna no es fa fins d'aquí 7 dies, no cal tractar el pacient fins d'aquí 7 dies, perquè no tenim aquella proteïna en aquells nivells, d'acord? I com ha dit la Cristina ja els últims 2 o 3 punts, la capacitat de ser més selectius, d'acord? Podem ser molt més selectius. Podem ser molt selectius basant-nos, per exemple, en la formació del complex ternari. Aquest és un exemple molt interessant, verunafenib, es dona per melanoma, càncer colorectal, no a Espanya, que no està aprovat per aquesta indicació, però per melanoma sí. Verunafenib, al final, el que interessa, sobretot en melanoma, és aquesta mutació, la V600E, d'acord? Però verunafenib també t'inhibeix el teu BRAF normal, d'acord? Mentre que l'inhibidor verunafenib té 5-10 vegades, depèn de les dades, de selectivitat respecte al BRAF no mutat, el degradador de verunafenib no té cap activitat sobre la proteïna no mutada. Per tant, som totalment selectius. Només degradem aquella proteïna als pacients de melanoma que està mutada. Això per què ve? Doncs una mica un altre cop el mateix. Això és estructura, això és una publicació del Dana-Farber. Depenent, és a dir, molècules que tenen el mateix lligants, tant per la E3 ligasa com per la proteïna que poden dirigir, depèn d'aquest linker, el que són capaços de crear estructures ternàries molt diferents. És a dir, aquesta molècula suposa o dona lloc en aquesta conformació, mentre aquesta molècula que té els mateixos lligants dona lloc en aquesta conformació. Per tant, com s'ubiquitinen, com es presenten, com es degraden, és molt diferent i l'únic que canvia és el linker. Tenim els mateixos lligants. Per tant, la selectivitat prové moltes vegades del complex ternari. Però també pot vendre de la E3 ligasa. Les E3 ligases hi ha sobre 600, 640, això és una discussió al camp, quantes E3 ligases hi ha. L'altre ja vam aprendre que hi havia 642, crec, descrites, és a dir, un món per explorar, i com veieu tot es basa realment en Vietcel i Cereblon, quasi bé, per tant, tornem a la punta de l'iceberg. Les E3 ligases s'expressen diferentment, depèn dels teixits i fins i tot depèn dels organels. Aquí el que veiem és l'exemple que abans mostrava la Cris. Aquí tenim un fàrmac que depèn, que no és selectiu per a plaquetes o línies tumorals, però quan li posem un degradador, i en aquest cas amb
amb VHL, d'acord? VHL no està expressat en plaquetes. Per tant, aquest degradador no funciona en plaquetes, no degrada en plaquetes perquè no té la E3 ligasa, d'acord? Per tant, podem arribar a fer degradadors selectius de teixits selectius, fins i tot d'organels. Aquí teniu, per exemple, algunes llistes, no? E3 ligases expressades depenent del teixit, per exemple, és benign, és molt interessat, només està expressada en pàncreas i en testicles. Si volguéssim fer un degradador de la diana que volgués, i fóssim capaços de tindre un lligand, és molt mòleque, no? Una molècula petita per a aquesta E3 ligasa, doncs no afectaria a tota la diana terapèutica de les altres teixits que no fos E3 pàncreas. Igualment, hi ha E3 ligases que sobreexpressen, que s'expressen més amb algunes malalties. És a dir, fins i tot podem ser més potents quan el pacient ja té la malaltia perquè la E3 ligasa està més expressada. I amb això acabo, crec que és una slide molt semblant. Espero que us haguem convençut que la degradació de proteïnes realment pot canviar aquest paradigma. Podem augmentar la quantitat de dianes terapèutiques pels quals podem desenvolupar fàrmacs i desenvolupar noves teràpies. També, i això no hem parlat com a herramientes. Al final, us heu d'imaginar PROTACs molecular glues com, d'acord, un CRISPR-Cas9, un RNA, és a dir, som capaços de baixar la quantitat de la proteïna, però en aquest cas, a nivell proteïna, podem controlar la dosi, el temps, la selectivitat, fins i tot isoformes, d'acord? I aquesta és l'última, Però, òbviament, tots veiem que estem aquí, d'acord? Tothom ha vist aquest tipus de dibuix per a totes les tecnologies, d'acord? Tothom, és a dir, el camp, les publicacions, a nivell de les publicacions, les perspectives, tothom veu que estem aquí. Podem estar aquí? Sí. S'ha de treballar, i això és el que fem molt els grups acadèmics, no només desenvolupar fàrmacs, sinó, en anglès diria challenge ourselves, realment veure fins on podem arribar. I hem de saber quan hem de degradar i quan no hem de degradar una diana, hem d'entendre quines dianes es poden degradar, com realment tractem animals basant en aquesta estructura ternari complex, necessitem més de 3 ligasa, etcètera. Òbviament només us hem parlat de la part bona, però hi ha bastants desafiaments que hem de controlar dins d'aquest món. Igualment, agrair al meu laboratori de recerca, als meus col·laboradors, la gent que paga la ciència, que no és barata, i a tots vosaltres per vindre avui. Gràcies. Doctor Galdeano. Ara tenim l'oportunitat d'aclarir dubtes que podem tenir arran d'aquestes dues presentacions. Jo sí que tindria... No, anava a dir que aixequi la mà o que digui alguna cosa. No, tu mateix, perfecte. No, sobre el tamany de les molècules, no? Sembla que els degradadors, PROTACs o molecular glues han de ser bastant més grans, no?, que els fàrmacs potser més tradicionals, sobretot els PROTACs. Llavors, això per biodistribució, per arribar al target, és un dels challenges també? És a dir, respecte als molecular glues són petites i maques, com a fàrmacs. És a dir, no 500 tenen... kilodaltons, por ahí. Compleixen tot el que hauria de complir, diguem. Els PROTACs no són així. L'experiència ens està demostrant que no necessiten. És a dir, al final sí que hi ha PROTACs que tenen molt baixa permeabilitat. Al laboratori n'estem desenvolupant que el seu problema principal, quan mirem l'engagement a la diana terapèutica, és que tenen molt baixa permeabilitat. Però realment, si són bons degradadors, amb molt poca quantitat que hi hagi, ja funciona. És a dir, a un fàrmac normal tu necessites un 90% de target occupancy, de diana ocupada, no? En aquest cas no, tu tens un PROTAC que és superestiquomètric, degrada una proteïna, se'n va, degrada una altra, no, és a dir, un cop l'ha degradat ja ha fet la seva feina, segueix a la següent. Per tant, amb tant percents molt baixos de concentracions intracel·lulars respecte a, nivells plasmàtics farmacocinètics, ja tenim degradacions bones. Ha de degradar bé. Si uneixes una mala, permeabilitat cel·lular a una baixa degradació, doncs sí.
Sí, no creo que pueda añadir mucho más. Al final siempre se dice esto de que como los products o molecular glues, etcétera, tienen un mecanismo de acción catalítico, que es lo que te explicaba Carlas, no necesitas esta estequiometría 1-1 que necesitas con un inhibidor. Entonces, aunque entren menos moléculas, va a degradar suficientes moléculas de tu target, ¿no? Entonces, digamos que aunque sean estas bestias tan grandes, al final se compensa un poco por el propio mecanismo de acción. Aparte de eso, obviamente, los químicos son espectaculares. O sea, cosas que se consideraba que nunca jamás se podrían dar bioavailable, por ejemplo, ahora lo son. Entonces, hay hasta una ciencia de la linkerología, ¿no? De cómo utilizar los linkers, incluso para mejorar todo el tema de, pues, de delivery, etcétera. Y hay otra ciencia de que viene que se llama, se estuvo una tesis de camaleones, porque al final se plegan entre ellos, ¿no? Estas moléculas para pasar membranas, se pliegan, no están desplegadas. Aquí las enseñamos desplegadas, pero realmente si las miras se plegan y tienen propiedades algunas de fármaco normal. Y una vez dentro, pues cambian de conformación, ¿no? Y le llaman camelonicity, una cosa, bueno, del inglés. Relacionado con lo que decías ahora, Carlas, no sé si alguien ha combinado con photoswitches Mm. la idea de hacer un Protax que añadirías otro nivel de selectividad, ¿no? Esto se ha hecho. ¿No? Se ha hecho en photoswitches, se ha hecho con Caged. Sus photoswitches son reversibles. Cage son irreversibles, cambian de conformación y ya se queda así. Yo creo que está, es decir, la prueba de concepto está hecho con todo, con photoswitches, porque al final, cuando cambias la orientación, cambias la formación del ternary complex y Incluso se han hecho todo en el laboratorio, ¿eh? Esto obviamente no está en pacientes, pero Protax, por ejemplo, que se ensamblan dentro de la célula. Digamos que al final tienes las dos partes, ¿no? Que serían más parecidas a un fármaco normal y consigue hacerse una click reaction, por ejemplo, dentro de la célula, ¿no? Está habiendo mucha creatividad. Dentro de esta creatividad que comentas, ¿cómo veis la opción o en qué estadio se puede llegar a desarrollar la concepción de Protax ligados a anticuerpos? A mí es un tema que me encanta. Ahora, Merck, no, es verdad, ¿eh? Porque si Preguntando. sí, sí. No, pero es cierto que el primer approach, o sea, la primera aproximación para intentar esta selectividad ha sido lo que nos comentaba Carlas, de intentar utilizar la E3, ¿no? Ligandos diferentes para diferentes E3. Pero claro, se está viendo que si tú eres capaz de hacer el típico ADC, ¿no? Conjugar, por ejemplo, un PROTAC a un anticuerpo de una proteína que está expresada solo en un tipo celular y es, digamos, como una bandera. Después puedes internalizar el PROTAC y es otra forma de conseguir pues eso, selectividad de tejido, por ejemplo, ¿no? Y esto es algo en el que Merck está siendo pionero, al menos son los primeros enseñando algún dato a nivel prueba de concepto. Pero yo creo que ahora mismo es como mi combinación preferida, o sea, degradadores con anticuerpos, ¿sí? Y otro posible escenario, y me gustaría saber también vuestra opinión, a ver cómo lo veis, sería la aplicación a enfermedades infecciosas, porque allí el problema de resistencia al tratamiento también es una de las situaciones más graves, ¿no? Que comporta un mayor riesgo, lo mismo que habéis enfatizado respecto a enfermedades tumorales. ¿Qué campo, qué expectativas podéis prever para la aplicación de enfermedades infecciosas? Esto, Carla, es tu amiga Esther, ¿no? sí. El primer punto es que los bacterios tienen otras E3 ligasas. Entonces, el sistema de degradación de los bacterios no es un proteosoma. Hay otros. Entonces, ya hay la prueba de concepto. El grupo de Tim Clausen, en un Cell Paper, demostró que es posible, con sistemas bastante quiméricos, no muy drug-like, digamos, degradar proteínas en el host. También está pasando con EMPRO, ¿no? Con la proteína del COVID, hay publicaciones, pero básicamente la idea de degradar proteínas patógenas dentro de bacterias usando el sistema del bacterio, la prueba de concepto está ya.
Hay empresas que han empezado programas. Creo que, por ejemplo, Glaxo ha empezado un programa al respecto, pero la dificultad aquí es encontrar, un poco como estaba Protax hace 24 años, encontrar realmente moléculas, o si no vas a sistemas más de anticuerpo, moléculas que sean capaces de unirse a las proteínas, ¿no? Al CLIP, a CLP, por ejemplo, ¿no? Que es el sistema de degradación de los bacterios. ¿Alguna pregunta més? A ver los jóvenes que se animen a preguntar. Los veo aquí muy calladitos. Se pone nervioso Carlas porque son chicos de su laboratorio. Em, a- en degradación de proteínas con otras modificaciones post-transcripcionales, acepción, sumohilación o incluso otras señalizaciones por ubiquitina, en plan un monoubiquitina que cambie de conformación de la célula. Al final parece que estamos como controlando los mecanismos celulares a placer. O sea, ¿cuánto es que se está aprendiendo en degradación a otros cambios por proximidad? Para mí ahora mismo es como sky's the limit, ¿no? O sea, al final la ubiquitinación es solo una modificación post-translacional, pero hay muchísimas. Y de hecho ya hay spin-offs, por ejemplo, intentando hacer lo contrario, ¿no? Inducir proximidad de ubiquitinasas, que en este caso, en vez de degradar, lo que haces es estabilizar, ¿no? Pero si piensas fosfatasas, quinasas, o sea, hay un mundo, no sé, maravilloso ahí fuera. ¿Cómo de transferible? Claro, el tema es que aquí con ubiquitinación vamos un poco por delante porque ha sido la primera, ¿no? Pero yo quiero pensar que visto todo lo que se está moviendo ahora en el mundo biotech e incluso en las publicaciones científicas, no veo por qué no puede ser otra nueva frontera a cruzar pronto, ¿no? Al final es un poco, el concepto es similar. Todo lo que sea inducir proximidad entre una enzima que tiene una función post-translacional, yo lo veo muy factible. Todo lo que aprendamos, además, a nivel farmacología de Protax, etcétera, es que es también aplicable a inducir fosforilación o defosforilación. Es cierto que yo veo más factible todo lo que sea, digamos, inducir algo covalente más allá que quitarlo, ¿no? Porque al final es una batalla, por ejemplo, si quieres inducir defosforilación, es una batalla continua entre la quinasa fosforilando, tú defosforilando, pero bueno, sería muy aburrido poder predecir lo que va a pasar dentro de 10 años, ¿no? O sea, yo creo que es un campo en general al que voy a seguir, obviamente, muy de cerca. Y ya te digo, yo soy optimista y creo que la ubiquitinación es solo una de muchísimas modificaciones que se pueden inducir. Gracias. Abans de tot, m'agradaria felicitar els dos ponents. Jo penso que les presentacions han estat excel·lents. I voldria fer dos preguntes. Una que m'ha vingut al cap quan la Cristina parlava de l'escreening de nous fàrmacs i com que la intel·ligència artificial ara també està a la punta de la llança, com pot ajudar la intel·ligència artificial en l'escreening d'aquest nou tipus de fàrmacs. Aquesta és la primera. I la segona, una curiositat, quants tipus d'aquests fàrmacs han arribat actualment o ja estan actualment en el mercat? Respecte a la primera pregunta, jo crec que, els dos laboratoris fem servir tècniques computacionals, intel·ligència artificial, és a dir, al final l'ha escanejat, no? Al final nosaltres, una de les oportunitats que té el molecular glue és buscar per binding, no? Per unió. Per tant, utilitzem tècniques biofísiques, tècniques computacionals, d'acord? Amb cada component físic, diguem. D'acord? Però això ja ho usem. Els dos laboratoris, per exemple, usem l'Àlvaro que abans ha preguntat, el que fa és escanejar llibreries, fins i tot ara, què fem? 48 milions de compostos. És a dir, una bestiada
fora de lo normal. D'acord? Per tant, tot el que és la intel·ligència artificial ens pot ajudar. També ens pot ajudar molt a intentar predir, perquè fins ara tots ens basem una mica en aquests programes de docking, de protein-protein interaction, intentar predir com aquests complexos ternaris es poden formar, d'acord? Respecte a la segona pregunta, és a dir, el camp és molt nou. Els primers PROTAC realment, Small Molecules, van publicar l'any 2015 i ara tenim 40 en fase clínica. Els molecular glues juguen a una altra lliga, perquè els molecular glues hi ha molts fàrmacs que ara estem veient, no? A part de talidomida o lenalidomida, indisulam i altres que no degraden, que el que fan és no provocar aquesta, no? Fan de glú entre una proteïna i una altra proteïna. Per tant, et diria, de PROTACs no n'hi ha cap, el més avançat és el que acaba d'entrar en fase clínica 3 d'arbines terapèutics, d'acord? I molecular glues d'aquesta nova generació encara no ha entrat, però com ha dit, ja està validat a la clínica, d'acord? Tothom sap que l'enalidomida funciona molt bé, o talidomida. Després té els problemes que podem parlar, d'acord? Però ja és una opció, una estratègia validada a la clínica. Igual és una pregunta tonta, no ho sé, però quan heu parlat de la resistència, o sigui, que poden millorar la resistència, clar, jo entenc que el bind, o sigui, sobretot en PROTACs com molecular glues hi ha un binding, no? Llavors, no pot ser que la proteïna també es muti per a aquell lloc de binding i llavors la resistència, per exemple, com als càncers o al kit que has parlat tu, Cristina. És un castellà millor, Ana. Ay, perdón. No, pero te la he entendido bien. ¿Me has entendido o te la Pues repito? yo no la estaba entendiendo casi. Dices que si también se puede mutar el target, ¿no? Y eso dar lugar a resistencia, más o menos. Sí, o sea, al final los inhibidores dejan de funcionar porque no se pueden unir tan bien. Entonces, el PROTAC también va a necesitar binding, con lo que si deja de unirse también va a tener el mismo problema de resistencia, ¿no? El tema es que los inhibidores dejan de funcionar, pero no dejan de unirse. Y esa es la clave. Si tú intentas mirar, por ejemplo, en KIT, ¿no? El target del que os hablaba, si imatinib, o sea, el primer inhibidor que se da a pacientes, sigue uniéndose en líneas que son resistentes porque han desarrollado mutaciones secundarias, ves binding, pero no ves inhibición. Y esto es lo que es poderoso de cara a hacer PROTACs, porque al final solo necesitas, como os comentaba Carlas antes, ¿no? Algo de afinidad, no una afinidad semejante a lo que sería un inhibidor. Una pregunta més? Bé, doncs, en primer lloc, ja que abans m'he oblidat, voldria saludar també a tots els que ens segueixen amb streaming. Que no sé si hi ha alguna pregunta. Xema, hi ha alguna pregunta? No? No. Però de moment no hi ha cap pregunta per a ell. Bé, pels que esteu aquí per primera vegada, us vull donar dues paraules sobre on estem. Aquest espai que estem ocupant ara, durant 600 anys ha estat dedicat a la farmàcia, perquè era la farmàcia de l'antic Hospital de la Santa Creu, que des del 1400 aproximadament es va posar en marxa. Llavors, això sí que podem dir que 600 anys es contemplen i durant 600 anys no s'ha abandonat mai el tema farmacèutic amb aquestes quatre pedres. Bé, també vull destacar pels que no ho coneixeu que aquell espai que s'ha guardat com a museístic era l'espai del farmacèutic major. Allà ell repassava les receptes, repassava les fórmules que es preparaven en aquest espai i un altre més que hi havia cap allà, i després ja es dispensava a través de la recepta aquella els medicaments ja que havien receptat. Bé, us ho dic perquè si algú de vosaltres vol donar un cop d'ull, val la pena perquè és una ocasió magnífica. Bé, a part d'això, voldria felicitar els dos ponents. Ha sigut interessantíssim, sobretot pels que no en sabien gaire d'aquest tema i hem après alguna cosa nou, que mai és tard per aprendre alguna cosa nou. I també a vosaltres per la vostra assistència i per tots els que no heu seguit per streaming. Es tanca la sessió.